Hola, què tal? Soc el David Chueca, soc el professor de l'Escola Contrapunt, concretament de guitarra i combos, i en aquest vídeo us vull explicar una mica què fem a les assignatures de conjunt instrumental i combo. Què és això de conjunt instrumentals i combo? Doncs mireu, són assignatures que ja formen part del programa bàsic, del programa d'aprofundiment i el programa d'avançat, i el que fem és agafar diferents alumnes de diferents instruments i que toquin en grup. Què fem amb aquests combos? Aprenem moltes coses, aprenem a fer música en grup, treballem dinàmiques, aprenem a tocar peces i un repertori tots a la vegada, desenvolupem la percepció auditiva, així els alumnes aprenen a escoltar-se uns als altres i una part molt important, part relacional i d'interacció personal amb els propis alumnes, entre ells. Així aprenen a fer música en grup, en comunitat, passar-s'ho bé tots junts. També dir que aquestes assignatures també les poden cursar sense formar part dels programes que tenim des de l'escola. Què vol dir? Que si jo sóc un adult o un adolescent o algú que tinc ganes de tocar i ja sé tocar una mica l'instrument i tinc ganes de tocar en grup, doncs també em puc apuntar. Als adults, què fa falta per apuntar-se a un grup? Doncs bàsicament res, o sigui, tenir ganes de tocar, tenir ganes de conèixer gent nova, companys, passar-s'ho bé. Aquests conjunts i aquests grups, després dins l'escola tenim activitats on tenim l'oportunitat de tot el que fem a classe ho podem fer en un escenari, en un ambient de concert real, no? Que això és superguai. També, dintre de l'escola, tenim alguns projectes de música en comunitat i en grup i força xulos, que són la contraorquestra, orquestra sinfònica, i també tenim la Big Band, una Big Band de jazz i música moderna. Bé, doncs això és una mica les assignatures de combo i conjunt, i res, si teniu ganes de tocar en grup i passar-s'ho bé, vinga, apunteu-vos. He dit que fem música en grup?